Et comme à chaque fête, elle restera seule, tandis que tous ses autres amis sont en... Divendres 3 d'agost tenia lloc a Constantí un concert múltiple. 4 grups tocaven al casino d'aquella població. Vam tenir l'ocasió de veure G21 quilòmetres i a més 3 actuacions més, com ara Rancis, Festals i el mostre de pa amb tomàquet. El passat 27 de juliol, el col·lectiu La Golfa de Constantí va encetar amb el pregó alternatiu de Festa Major a càrrec del regidor Juanchi Ariel Santamaria la programació musical també alternativa al casino de la població. Diumenge 29 van passar per l'escenari del casino cantautors com Lur, Ses Freixes o Pau Alabajos. I divendres 3 d'agost, la festa final amb les bandes G21 quilòmetres, els grups locals Rancis i Festals i la prometedora banda Els Monstres de Pa amb Tomàquet. L'actuació del Rancis va comptar amb la inestimable participació del Ferran, hola Ferran, que ja s'està convertint en un referent dels directes d'aquesta formació. Ara el veiem. Estoc de So TV, videocròniques musicals dels països catalans per tot el món.